Tenim esclerosi, però l'esclerosi no ens ha de limitar. Molta vol dir un poc, és igual, la milla, 1 quilòmetre, és igual, venir, participar, és igual el que facis. Si no pots caminar, és igual, vens, ho veus, ho vius, i veus que hi ha tanta gent com tu. Estamos en el circuito de Cataluña, un sitio inmejorable para poder disfrutar. Y la verdad es que estoy viendo todo el apoyo, la colaboración de la gente, veo gente de todo tipo y bueno, con mucha fuerza y mucho ahínco y bueno, muy bien, la verdad es que muy contento, muy positivo. Per nosaltres el Mauta és un dia molt important. Ens juntem gent que compartim una mateixa malaltia i alhora és un dia de solidaritat, és un dia que fa amb molta il·lusió. Per demostrar que podem amb tot, que l'esclerosi múltiple està aquí amb tots nosaltres, però que som capaços i som invencibles. He vingut a provar, a veure què passava i no pensava que aguantaria una milla. Fa anys que no camino ni 1 quilòmetre. És un dia molt especial. Arriba! ¡Vamos!